Bon vespre, companys i companyes de Taradell, que avui us heu reunit aquí fent aquest sopar groc. En primer lloc, moltíssimes gràcies per persistir, per continuar solidaritzant-vos amb tots aquells, que ja són molts, masses, que estem patint d'una forma molt directa la repressió, perquè cal aquesta solidaritat, cal que també fem passes definitives a preservar els drets civils i polítics, que són l'essència de qualsevol sistema democràtic, i nosaltres som republicans i, per tant, radicals en l'aspecte democràtic. Per tant, cal persistir en aquests sopars grocs, cal denunciar la vulneració dels drets civils i polítics i cal treballar per tornar-los a refermar. I en segon lloc, mireu, avui estem a Berna amb un grup de catalans, amb la comunitat catalana suïssa, l'ANC, ha organitzat la celebració de la Diada Nacional. Hem estat aquí ben aplegats, a la nostra manera, una mica avançat, de celebrar la Diada Nacional. Érem força gent, tots amb insígnies grogues, però alguns també amb la samarreta que toca aquest any. I avui vull demanar-vos això, que us mobilitzeu per la Diada Nacional. És molt important tornar a fer aquelles riuades de gent a Barcelona. És molt important que aprofitem aquesta diada per dir que no ens hem aturat, que hi som, que volem continuar i que els catalans tenim tot el dret del món a decidir democràticament el que volem ser com a poble. Molta força, molts ànims i moltíssimes gràcies. Una abraçada gegant des de Berna.